Gràcies, senyor president. Senyors i senyores diputats, llegiré l'article 3.1 de la Constitució espanyola. Diu que el castellà és la llengua espanyola oficial de l'Estat. Tots els espanyols tenen el deure de conèixer-la i el dret a fer-la servir. De fet, jo la faig servir. De fet, estic molt orgullós de ser bilingüe. Senyor Tardà, tengo que advertirle que no puede usted emplear el catalán más que luego si lo traduce. Tiene usted que hablar en castellano. Sí. Pues que es un punto. No, no, tiene usted que hablar en castellano y le llamo al orden por primera vez. Debe usted emplear el castellano. Es la norma y no puede emplearse bueno, otra. Bueno, doncs ya está todo dit. Ja està tot dit, senyora Díez. Per cert, m'acomiado del senyor Labarría. Emilio, ore bat i sandà, sobre laguna i sate. Para que todos lo entendamos. Salut, Labarría, salut. Senyora Rosa Díez, ja està tot dit, todo dicho, ya lo ve.